Nosaltres ens vam incorporar com infermeres clíniques territorials a finals de l'any 2017. Teníem com a base ja el projecte Ares que s'havia implementat als hospitals des d'allà feia 13 anys, que ens va servir d'empenta per poder començar nosaltres. Els objectius principals, bàsicament, seria, per una banda, augmentar el coneixement, disminuir la variabilitat, garantir l'equitat, però l'equitat no només a nivell de totes les persones que tenem, sinó també a nivell de tot el territori de Catalunya, que podem garantir que tenem igual amb una persona que viu en un ambient rural al Berguedà que amb una persona que tenem a Barcelona, i per altra banda també augmentar la seguretat en el nostre dia a dia. Doncs l'Ares ens ajuda que, atenent a les persones que entren per la porta d'atenció primària, o també pot ser en un domicili, pot ser en un centre d'atenció residencial, en un equip penitenciari, segons el motiu de consulta, nosaltres el que hem elaborat és una pauta i un guió molt estructurat de totes aquelles intervencions, de totes aquelles activitats que com infermeres hem de fer en el nostre dia a dia, basat sempre en l'última evidència disponible. Doncs imaginem-nos un adolescent que pateix un coma, que és diagnosticat d'un debut diabètic, que ingressa en un centre hospitalari i que posteriorment ve en l'equip d'atenció primària. Serem nosaltres qui farem el seguiment d'aquesta malaltia durant el llarg de tota la seva vida i, evidentment, el que caldrà és incidir molt en tot el tema de l'educació sanitària, caldrà treballar tota l'acceptació d'aquesta malaltia crònica, caldrà també tenir present sempre no només en aquest adolescent, sinó tot el seu entorn, la família, l'escola, etc. Haurem de reforçar els consells d'hàbits saludables i els plans de cures en tot aquest entorn que estem parlant, amb aquest adolescent, per exemple, ens ajudarien molt a tenir un seguiment evolutiu estructurat per ajudar-nos en la presa de decisions clíniques.